Bé, bona tarda. Un honor ser aquí davant de tanta gent a Tarragona. Permeteu-me que no pugui simular certa indignació, certa ràbia en veure'ns tots aplegats al voltant d'un cartell que hauria de ser història i que no hauria de succeir mai. Que permeteu que no pugui amagar tampoc la indignació de veure'ns defensant presos polítics quan hauríem d'estar avançant recte cap a una república sobirana i que tanta repressió sigui per la via de suspendre'ns al Parlament i convocar-nos a eleccions o per la via de tenir segrestats els líders de l'ANC, d'Òmnium o Oriol Junqueras i Joaquim Forn ens fan estar aquí reivindicant la seva llibertat. No ens n'oblidem, aquest no era el nostre propòsit. El nostre propòsit no era defensar presos polítics, així és com ens voldrien ells. Ho hem de fer, òbviament, perquè no els deixarem a l'estacada ni per molt que insisteixi o ens faci por l'estat espanyol, però el nostre propòsit era constituir-nos en república sobirana i aquest camí no l'hem d'oblidar. Del 20 de setembre al 21 de desembre van 3 mesos d'una intensitat política enorme que ha viscut aquest poble i que han capgirat les mentalitats, les consciències i les trajectòries vitals de molts de nosaltres. Fins i tot la nostra visió política, la nostra determinació pels propers anys i segurament per tota la nostra vida de sempre més estar units a la causa i a la defensa d'una república lliure, democràtica i sobirana. Han estat 3 mesos de molta intensitat. En aquests 3 mesos hem après com a mínim 2 grans coses que ens han marcat i ens marcaran de per vida a molts de nosaltres. La primera és que l'estat espanyol no té mesura, que no era democràtic per convicció, com va aparentar als anys 70, als anys 80 i als anys 90, sinó per pura conveniència, perquè li interessava aparentar que era democràtic, que dividia, que tenia divisió de poders, que podia ser més o menys homologable a la Unió Europea. I no ho és, és un estat autoritari, que no té mesura. És un estat que, a més, té un enorme problema amb la seva pròpia ciutadania. Òbviament el té amb Catalunya per ser nació sense estat organitzada, decidida i determinada a esdevenir república lliure, però la té també amb el conjunt de ciutadans i ciutadanes de l'estat espanyol. Que és que no us considera ciutadans, adults, responsables, amb capacitat de prendre decisions, sinó que ens considera tots nosaltres ramat, súbdits, objecte de repressió, gent que s'ha de fer callar quan parla massa, que sent gent que s'ha de fer rectificar quan es desvia. Té un problema l'estat espanyol i és que té por de la seva ciutadania i a nosaltres ens ha agafat la mesura i ens té molta i molta por perquè ens hem organitzat i estem decidides a construir-nos en república. Aprendre perimetrar la dimensió repressiva i autoritària de l'estat espanyol ens ha de també fer entendre la lliçó de qui són, de fins on estan disposats a arribar. I en base a qui són, com actuen i fins on estan disposats a arribar, reorganitzar-nos, redissenyar l'estratègia i anar un altre cop a la batalla per construir la república. No ens ha de fer aturar-nos, no ens ha de fer recular, no ens ha de fer desdir-nos ni demanar perdó, perquè cada passa enrere que fem, cada perdó que demanem, cada permís que demanem, ells els faran més forts, es creixeran més, ens trepitjaran més força i per tant no podem fer-nos enrere. Hem d'anar endavant, sumar més gent, parlar amb més gent, el que faci falta, però endavant cap a la república sense dubtar-ho, sense demanar permís ni demanar perdó. Ni un pas enrere. Ni un pas enrere, ni un pas enrere. Però de la seqüència d'esdeveniments que comencen el 20 de setembre amb la repressió i l'assalt de les forces militars i policials espanyoles a Catalunya, que continuen amb les càrregues de l'1 d'octubre i que segueixen amb els empresonaments d'en Jordi Sánchez, d'en Jordi Cuixart i de la resta de membres del govern de Catalunya, bueno, dels membres del govern de Catalunya que van entrar posteriorment, també en vam aprendre una segona lliçó enorme. És que ens vam reconèixer en tota la força d'un poble organitzat que va saber plantar cara a la repressió el 20 de setembre, bloquejar la Rambla de Catalunya, defensar la seu de la CUP que volien assaltar
volien provocar i fer-nos culpables de la repressió i de la sang que havia de venir després. I no ho van aconseguir. I vam defensar col·legi a col·legi, 2.400 col·legis, amb la força d'un poble que es té confiança en si mateix, que se sap lliure i sobirà. I vam continuar el 3 d'octubre omplint els carrers i el 8 de novembre paralitzant els carrers. I hem aconseguit fer un mur de vots infranquejable el 21 de desembre amb tots els mitjans de comunicació en contra, amb tota la por i la repressió al carrer, els mitjans de comunicació, en els discursos polítics, en els tribunals. Hem aconseguit sortir, sumar més vots independentistes i guanyar-los, i guanyar el 155, guanyar la seva repressió i guanyar l'estat d'excepció. Ara què? I ara què hem de fer? Ara demà es constitueix el Parlament i el Parlament s'ha de constituir o reconstituir, que ens el van cancel·lar i ens el van anul·lar ells contra la voluntat democràtica del poble de Catalunya, i s'ha de reconstituir el govern. Però un cop reconstituït el Parlament i el govern, ja no hi ha excuses. Endavant, sempre endavant, ni un pas enrere. Tornem a sortir als carrers, tornem a reivindicar la República Catalana, tornem a construir-nos i a erigir-nos amb la força d'un poble que se sap lliure, que és conscient de la seva força i que vol aconseguir la llibertat. Visca la República Catalana! Visca l'1 d'octubre! Llibertat, presos polítics!